Bon dia, Jordi. La teva mare ha estat treballant tota la nit i ara s'ha dormit al dormitori. Està molt bo, gràcies. Adéu. No em vaig empobreixir. Hola, guapo. ¿Qué hay que te llevo? Pues res, no importa. Estava dient, no pot ser realment. Bon dia. Molt bé. Obriu el llibre per la pàgina 116. Tots m'ho dien. Sort del Joan que m'estima. Mai no se fica amb mi perquè m'agraden els nois. En el català oriental, Pobrissó, ell no es mereix això. De veritat, com ho diu el Jordi, però si insulto i em descobreixen, m'expulsaran. Ja tinc dos partes. IEM son Se enterrará lo lindo el Jordi de las narices. Cuando salga del patio le pegará una paliza. Tiene sus días contados. En les paraules en masculí, al final de la paraula sempre acaba amb E. I al femení, molt bé, Nada, això és tot per avui, ja podeu sortir al pati. Sí, hola Diana, t'has assabentat de com molestaven el Jordi? Qui parla del Jordi Suave? Poc per no ficar-se amb ell, es passa tot el dia fent música, noia. Tothom sap que li agraden els nois. Jo no m'ho crec pas. Sí, en això tens tota la raó, Joan. No sé com el vas defensar tant als homes. Deixeu-me en pau, inútil. Què fas? Deixa'm en pau, no t'he fet res. ¿Cómo que no estoy nada? Eres gilipollas, que seguro vas a negar, ¿no? Sí, que yo no me fijo tú por ser prim. Pero ¿cómo te atreves, anda? Si pudieras tener a todas las chicas que quisieras, pero no, te tienen que gustar los chicos. Y a mí que me gustan las chicas, ninguna me hace caso. Potser no diguis fas gràcia, o no són massa bones per tu. Bueno, a lo mejor tienes razón, eso no cambia las cosas. Vosaltres dos, veniu aquí. No has hecho nada. Va. No me cojas. Es que no me crees. Ha sigut ell, que a mi m'agrada castellano.
lligat, Jordi? Bueno, és que tinc una baralla amb el Gerard. Ai, pobrisso. Ah, una cosa, que volies venir aquesta tarda a fer deures a la meva casa? Bueno, és que avui tinc futbol. Ah, bueno, dona Si igual. vols un altre dia... Dona igual, dona igual. Vaig als exercicis 1 i 3 de la pàgina 126. Hola, bon dia nois, aquest és el vostre company, el vostre nou company, es diu Alejandro Fuerte. Alejandro, ara com que ets nou, vine, surt a la pissarra a fer aquests exercicis sobre pronoms personals que segur que has fet abans. Vale, pues això. Aquí és ell i aquí és jo. Vale? Això és tot per avui, us en podeu anar. Claríssima, tu. Com s'atreveix a fer-me això? Tu m'ha dit això, però ets molt guapo. Jo també penso mateix que tu. Com s'atreveix a fer-me això? Després de tot el que he fet per ell, ara resulta que li agraden els nois. Ja, quin dibuix també és de qui estàs dibuixant? No serà l'Elisabet, no? No, t'equivoques, és la meva profeta de 6 anys. Mentider, com t'atreveixes a dibuixar la meva Elisabet? No, és veritat, però el Gerard em va dir que si s'ho veia algú em pagaria. Però això no és veritat. No tens que tenir la por. Jo sempre et defensaré i estaré al teu costat. Segur? Dubta que siguin foc als estels. Dubta que el sol es mogui. Dubta que la veritat sigui mentida. Però no dubtis mai que et protegiré. Avui quan s'acabin les classes, anirem a la casa dels teus pares i acabarem amb aquest malson que anomenem bullying. Bona tarda, que hi ha algun problema? Avui el meu marit i jo ens hem enterat de que el meu fill pateix bullying. El nostre fill també. Qui, el Jordi i l'Alejandro? Esclar, qui si no? I qui li està fent bullying? Ah, Gerard! És el que fa bullying. Ens està oblidant la vida. Molt bé. Vaig a buscar. Hola, Alejandro. Què ha passat? No et fallis al llistet. Ens has estat fent bullying. Però què dius? Si jo mai no s'ha fet res. No diguis mentides, ja ens hem xivat, tothom ho sap. Saps com el que has fet? Si és veritat el que diuen, entraràs de valent. Bueno, vale, ho admeteixo. És que són una panda de gais. Molt bé, doncs quedaràs expulsat una setmana. Moltes gràcies. Papa, filla perdida.